El primer torneig del Maresme de futbol americà. ¿Queremos jugar al fútbol americano? ¿Queremos? ¿Sí o no? ¡Queremos! ¡Sí! ¡Queremos! ¿Qué haremos esta gente? ¿Romperemos? ¿Vale? ¿Romperemos esta gente? ¿Jugaremos duro? ¿Jugamos duro? Sí. ¿De acuerdo? Vigilamos shotgun pase. Y pase interceptado totalmente. No quiero ni un pase de ellos. ¿De acuerdo? Aquest és l'equip dels Barcelona Boxers, que el cap de setmana passat va perdre a Calella una final d'un esport inèdit a Catalunya i gairebé a tota Europa. Era la final del primer torneig de futbol americà del Maresme. Final que va guanyar l'equip que podem veure de color negre en aquestes imatges, el Badalona Dracs. Tiráis todo dentro de los forats. En la imagen se pueden ver. Vale. Todo dentro de los forats. ¿Vale? Vale. Venga! Juntament amb els Dracs de Badalona i els Boxers de Barcelona van participar en aquest torneig els Búfals de Poble Nou. Aquests són els 3 millors equips de futbol americà que hi ha a Espanya, els 3 millors d'un total de 5. Aquí hem pogut veure un touchdown de l'equip badaloní. ¡Venga, a cubrirlo! Cago la leche, pero qué manera de cubrirlo. ¡Break! ¡Break! L'Associació Espanyola de Futbol Americà està a l'espera de la formació d'un 6è equip que possiblement es crearà a Bellaterra. A partir d'aquí serà molt més fàcil construir la primera lliga de futbol americà que es farà a Espanya. Una lliga que podria començar el pròxim mes d'octubre.